Santi Balmes, Julián Saldarriaga, Oriol Bonet, Joan Ramon Planell i Jordi Roig componen l'Òvul Lesbian Group que, amb 15 anys de trajectòria, s'ha convertit en un dels més destacats del panorama musical català i espanyol. Han portat el seu pop rock indie català arreu d'Espanya i també a l'estranger, i han omplert recintes i esgotat entrades. L'any 1999 van treure el seu primer disc, Microscopic Movies, però el seu nom va començar a sonar quan Takura es va escollir com a taloners de la gira takuroniana. Des de llavors no han parat de créixer, ja han publicat 7 discos i han estat caps de cartell de festivals d'arreu de l'estat espanyol. Amb el treball Quantos Chinos para Niños de Japó, 2007, van guanyar el disc de l'any de la revista Mundo Sonoro. Aquest estiu s'han fet especialment famosos a Catalunya per ser els responsables de la banda sonora de l'anunci d'Estrella Damm. Aquest dissabte 26 d'octubre, a les 11 de la nit, tocaran a la sala El Turín d'Olot. Les entrades per a aquest espectacle es poden comprar anticipades a les taquilles del teatre i de Can Trinxeria o bé per internet al preu de 20 euros.